Xbox. Tu que hi compreu ja! Com esteu, amics meus? Sí! No em veieu més jove? No! Sí! Doncs tot és gràcies a aquesta crema. La crema definitiva per lluir una pell jove. Amazon Young. Amazon Young. Escolta, Michael, de quina planta miraculosa s'extreu l'essència per fabricar Amazon Young? De cap planta, Tom. Les propietats de la crema provenen d'aquest avi indígena de l'Amazones. Avi, quin és el secret de la crema de l'eterna joventut? Mostri-li l'ingredient secret, avi. Vinga. Ja ho veus, Tom. Amazon Young només conté un 100% de pura saliva d'avi indígena. Amazon Young. La crema Amazon Young m'ha tret 30 anys de sobre. Ara puc delinquir com un adult i ser jutjat com un menor. Gràcies, Amazon Young. Amazon Young. Michael, no hi ha una altra manera de rejuvenir? Efectivament, Tom. Ara, Amazon Young està disponible en còmodes flascons... Sona bé! ...que s'administren per via rectal. En vols un? Vinga, Tom, no et farà mal! No, no en vull, Michael! Au, va, Tom! No! No! Amazon Young. Què espereu? Truqueu ara i digueu... Amazon Young! Truca i compreu ja!